Hola, bon dia. Soc en Ricard Vilaragut i soc un dels autors de Pol·len Editorial. I avui, aprofitant que hi ha les eleccions basques i que aquests dies se'n parlarà molt i per entendre el present, doncs cal veure una miqueta el passat. I el passat, per entendre'l, tenim la sort de tenir 3 llibres, dels quals us faré 5 cèntims de què van. Un primer és La Rebel·lió Basca, una història de l'Esquerra Abertzale, del qual soc coautor amb altres companys, i que explica la història de l'Esquerra Abertzale fins al 2011, fins al canvi d'estratègia. Per tant, és un llibre fonamental per saber què és l'Esquerra Abertzale exactament, més enllà dels tòpics que puguin dir els mitjans de comunicació. Per tant, molt recomanable. El segon llibre és En honor a la verdad, de Julen de Madariaga, un dels fundadors d'ETA, i que també és molt important per explicar en clau biogràfica els orígens d'ETA i finalment tot el seu procés que acaba també el 2011 en el canvi d'estratègia i en el fi de la lluita armada. I finalment un altre llibre que també té vinculat a la història de l'Esquerra Abertzale i del País Basc en general, que és Revolució i viure, el procés de Burgos, que és un còmic de Miquel Ancha i Ladur Larrea, que també a través d'un còmic ens explica tot el que va significar el procés de Burgos als anys 60. Tots 3 llibres, doncs, crec que són llibres que ens ajuden a entendre el perquè del País Basc, com van arribar fins aquí i com són a l'actualitat. Per tant, superrecomanables, com sempre, tot el que fa Editorial Pol·len.